El cantautor d'Alzira, Joan Emeric, presenta nou espectacle al Gran Teatre de la seva ciutat este dijous. Serà el primer gran concert de la celebració del centenari d'este espai cultural i, per este motiu, el cantant pujarà a l'escenari acompanyat de tota la seva banda. Cara a cara, Joan Emeric i el Gran Teatre d'Alzira. Una mirada amb estima que s'ha repetit al llarg dels anys i ara que el teatre en fa 100, Emeric també vol ser partícip de la celebració. Per a mi és un honor que m'hagin convidat a cantar perquè va ser així, on vaig veure aquestes primeres actuacions que em van impactar, la gran Maria del Mar, el gran Lluís Llach, els grans joglars, artistes que probablement marcaren una mica l'ADN del meu camí. I tot va ser en el Gran Teatre. I en aquest escenari no estarà sol. La banda al complet presentarà un nou muntatge musical. L'espectacle que presentarem i que ara estem rodant es diu Perquè soc poble, un país enamorat. I canta la vida d'eixe trosset del món on els enamorats diguem t'estime, t'estim i t'estimo. Versos i puntejats que compartirà amb el públic de casa, encara que diu que qualsevol públic sempre és un regal. Jo crec que amb una certa timidesa, però també amb orgull puc dir que porto ja alguns anys gaudint d'aquest regal que m'ha donat este ofici de fer cançons, que és precisament compartir amb la gent aquestes emocions des de la pròpia emoció. Dijous estaran les cançons de sempre, d'altres inèdites i himnes com el M'aclame a tu.